Aquest curtmetratge d'Albert Sant i Gerard Esteban s'ha endut el primer premi del concurs de curtmetratges al Berguedà La meva pel·lícula, que proposava el Servei de Turisme i Comerç de l'Agència de Desenvolupament del Berguedà amb el suport dels Serveis de Turisme de la Diputació de Barcelona i que estava dotat amb 1.500 euros. Feel the light and everything is in its place. També es va reconèixer la qualitat, la creativitat i l'originalitat dels treballs presentats per Sergi Fernández amb el curtmetratge Al Berguedà tu perdràs. I el de Guillem Fuster amb el Berguedà La meva pel·lícula. Tots dos s'enduen dos accèssits valorats en 500 euros a gastar en establiments turístics del Berguedà. En la categoria Turisme actiu i esportiu, el curtmetratge de JS Aerial Screenshots es va emportar el premi valorat en 500 euros de despesa en establiments turístics del Berguedà. Tot i que el jurat va considerar desertes algunes categories temàtiques, s'ha valorat la iniciativa com a molt bona i servirà per promocionar el Berguedà més turístic a través d'internet. En menys de 15 dies, amb el concurs ja en marxa, s'han incrementat les visites al web del Consell Comarcal en unes 1.000 persones. Amb quin objectiu? Doncs amb l'objectiu de fer promoció turística, per descomptat, i amb l'objectiu de que aquells seguidors que teníem agregats, entre cometes, doncs a la pàgina web del Facebook de Turisme Berguedà, doncs provoquéssim que se'ns afiliessin més seguidors, més possibles clients, més turistes, no? I jo penso que aquest ha sigut un èxit total, perquè en menys de 15 dies, doncs ha augmentat el número de seguidors de la nostra pàgina en 1.000 persones. Ara no sé per quantes passem, però en tot cas, en menys de 15 dies, doncs hem augmentat aquestes 1.000 persones. Volem que el turisme esdevingui motor de desenvolupament econòmic, però també, i això és molt important, que ho faci amb equilibri estricte amb els entorns socials i culturals i també mediambientals en els quals es desenvolupa aquesta activitat turística. Crec que això és molt important, i amb això el turisme del Berguedà i el Berguedà en general tenim un gran avantatge, i és que quasi bé hem sigut dels últims en desenvolupar-nos i ho podem fer més bé que d'altres que moltes vegades ja no tenen aquesta solució a les seves mans. Televisió del Berguedà proposarà pròximament el visionat de tots els treballs premiats al concurs al Berguedà La meva pel·lícula.